Volar setizeuson armida que fador. Ningú em farà patir la seva llei. Shen Isbel. Bochel Isbelen Narans Yerashtutsuma. Endavant, destrueixin Armènia. Abeu-la si poden. Envieu-los al desert sense pa ni aigua. Artizarra hortzatzean, lehena da argitzen, segur zaharrena. Obriu els ulls i mireu com ens balancegem. Ik vlieg de vrijheid temiet. Volo cap a la llibertat. Liever dia oslav. M'estimo més morir que ser esclau. Foi o mar, depois a pedra, forxando a súa codia baixo o vento e o lume orixinais. Plaques tectòniques van aixecar la columna vertebral geològica, la petja arquitectura de la mar a terra. Kion dileri udas ganeri, Avui, l'anhel de la persona estimada és gran de veritat. 砍柴，周游世界。从明天起，关心粮食和蔬菜。Només vull enfrontar-me al mar i que les flors de la primavera floreixin. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Miquel Martí Pol.